Hola, chics. A veure, comproveu que estan registrant-se. Bé, vos faig el tercer tema, el quart tema, perdó, sobre el temari. Tenim així el rondallari català. Fixeu-vos, mireu, ai, les rondalles, fa molts, molts anys, a poqueta nit, quan fora de casa feia un fred de mil dimonis o quan el bon temps parents i amics s'asseien tots junts, sempre hi havia algú que contava rondalles. Era un divertiment. Més o menys com ara ho és el cinema. Les rondalles abans eren contades en un roble de gent, ara és més comú llegir-les als llibres. L'estudi de les rondalles va començar perquè molts escriptors i estudiosos van trobar les arrels de la cultura originària dels pobles en aquestes narracions, una cultura que a causa de l'avanç del progrés i el despoblament de moltes àrees rurals semblava a punt de desaparèixer. Ara us faré quatre ratlles sobre aquests estudis, la rondallística, que al nostre país i tot el món tenen excel·lents estudiosos i estudioses. Aquest era, o és, el text introductori per explicar què són les rondalles, i tenim una breu definició. És una narració anònima, encara que pugui haver estat recopilada, com així veieu la portada de rondalles valencianes d'Enric Valor, l'edició per a primària, i en prosa, que conta fets imaginaris, cosa que la diferencien d'altres gèneres com ara la llegenda o el mite, recordem el mite, que el mite es basa en un fet real. El primer que, després de la definició que hem de tindre en compte, són els tipus de rondalles que hi ha, especifiquen per temàtiques com rondalles formulístiques, narracions que juguen amb la llengua, onomatopeies, principalment, els sons dels animals. Com un exemple teniu ahir la rateta que escombrava l'escaleta. Rondalles d'animals, on els protagonistes, evidentment, seran animals, la rabosa i el rabosot. Rondalles del gegant beneït. Normalment el protagonista enganya el personatge estúpid. Com tenim el que al final de la presentació la veureu, la podeu sentir, el forçut de Xixona o el gegant del Romaní. I així teniu un exemple de com contar una rondalla que jo us anime a que la vegeu, d'acord? La conta Dani Miquel. A veure si es carrega. Allà Fixeu-vos al fora de com Castalla, saps comença què passa? un cas que passa. Entre un porc i una rabosa, conegueu la rabosa? Astuta com els sols del migdia. I el porc? Un babau i tots enganyen. El podeu veure per el cel. Gràcies. Fixeu-vos en primer joc. Estaria bé que perdereu els 8 minutets que dura aquesta rondalla. El decorat que té, d'acord? Mireu, un mocador, una palestina, els xiquets en el rogle, Dani Miquel va un poc caracteritzat en barret, en mocador, en un jupetí. No té, el decorat no és molt allà. Per què us dic això? Doncs perquè vosaltres haureu de contar una rondalla. I així teniu un exemple de com comptar-la. Una dels tipus de rondalles són les rondalles de l'enginy, on destaca, evidentment, la intel·ligència, la paciència, l'enginy. Ara després teniu el rei i l'abat, la qual la podeu llegir, una curteta, una rondalla curteta enginyosa. Les meravelloses, on el protagonista acabarà amb l'ascensió social, amb unes proves sobrenaturals, guanyant algun drac, o algun gegant, o algun forçut. Les rondalles religioses, que pel nostre context històric doncs està plagada d'exemples, i al final tenim contarelles que són relats curts. Sobre les característiques, trobem que pertany al fons patrimonial d'un poble i no sé si té el valor que hauria de tenir. La funció principalment és distreure, però algunes rondalles, com i deixar-les també, la tenen o tenen com una lliçó de no anar a la font de nit. Poques descripcions, sí que ens situen el joc, el temps i l'espai, i el narrador és un omniscient.
Quins arguments trobem? La lluita entre la força i la feblesa, o la maldat i la bondat, el treball i la negació són premiats i els personatges malvats són castigats, sempre un final feliç i l'estructura narrativa estancada, té un començament i un acabament clars per les fórmules de començament i acabament. I la rondalla està hipercodificada. Els codis són necessaris per a que l'oïdor l'entenga a la primera. L'esquema narratiu d'una seqüència narrativa, una rondalla, sempre és la situació inicial, es presenten els participants, els actors que intervindran i les circumstàncies del seu motiu de participació, el conflicte que tindrem, l'acció per a resoldre el conflicte, una resolució i la situació final. Molt senzill i molt marcat. Tenim fórmules de començament i acabament que això delimiten el que us deia jo, l'inici i el final és molt evident. L'espai i el lloc, no és precisat l'estat, el lloc geogràfic ni el temps que ocorre, però sí que hi ha alguna indicació i els personatges es mouen en el plànol de l'ambigüitat i impersonalitat. Les fórmules de començament i acabament, doncs això, delimiten l'espai textual on tindran llocs els fets, es traslladen a un món on el temps i l'espai eren imprecisos. Recordeu que si això no està la penya mitjor i el mitjor era la meitat del dia, la gent a les dues de la vesprada mirava la muntanya, que no hi havia ombra, i se n'anava a dinar. No, el temps no importava i abans el temps es comptava per quarts. D'acord? I això. Això no, tenen formes fixes, que ara veurem, i prenen com a tema el grau de veritat de la rondalla, però també per a reclamar l'atenció dels oients. Tenim, hi havia una vegada, en un país molt llunyà, vet aquí que en aquell temps, si les bèsties parlaven i els homes callaven, això era no era, si era bé i si no també, rondalla bé, rondalla va, si no és mentida, veritat serà, i formulers d'acabament, catacrit, catacrat, catacrat, catacrit, conte, contat, conte, acabat, xiulint, xiulant, la rondalla s'ha acabat, per la xemeneia s'ha embargat i el fum se n'eix pel forat. I així els xiquets saben quan comencen, hi havia una vegada, el món el coneixen tots, i catacrit, catacrat, val? Sempre que conté una rondalla, evidentment, s'ha de emprar una fórmula de començament i una d'acabament. L'espai i el temps no són precisos, sí que descriu el paisatge, teatre dels esdeveniments, muntanyes, les coves, llocs de difícil accés. Jo ho vaig dir els primers dies que era important que sapiguem un poquet de nom de les muntanyes que s'envoltes. No hi ha, ja és que la presència de la mar, és curiós, i contava de forma directa. El rondallaire recorda que allò li va passar a un avantpassat feia molt temps que vivia la mateixa contrada o que va succeir al poble del costat. Això és també una característica. No sabem el nom ni la indumentària. Hi ha molta ambigüitat. En alguns casos sí, com el dimoni fumador, Tonet, o Tona el que segueix també. Caracteritzats per un adjectiu, enginyós, orgullós, l'ofici és simbòlic i sempre un atribut físic o d'edat, el geperut, la vella. Els herois, sempre un príncep o un llaurador, d'acord? Què hem de superar? Doncs unes proves difícils. El destinatari d'un objecte màgic que l'ajudarà en el combat contra l'agressor. La narració es clou en la victòria, el matrimoni final, la riquesa i el reconeixement. L'heroïna, tenim menys heroïnes, d'acord? I altres personatges secundaris, agressors, de vegades éssers malèfics, bruixes, dimonis, dracs, i els ajudants dels bons, la fada, la vella, el nan, la mare de Déu. Vinga, que ja estem acabant. He fet el tema curtet, però el que més ens interessa és la part final, l'interès educatiu, els podeu llegir en els articles que teniu en la bibliografia, els teniu penjats al material
Penso que són més interessants i millor explicats que el que us parla. A veure, l'interès educatiu, doncs tenim el pont entre el folclore i la literatura, però on passa obligatoriament la literatura infantil. No és una rondalla literatura popular. El joc fonamental en la vida de l'infant, per què? Doncs perquè se li fa, primerament, imaginar. Una rondalla ben contada, el xiquet es queda encuriosit. Aprèn coses, li pots dir el nom d'un riu, el nom d'un poble, i lingüísticament va enriquint-li. És el reflex, fixeu-vos, de la vida i de les dificultats de l'existència a l'hora que esdevé una expressió de les aspiracions humanes permanent. Podem veure com es vivia abans, quins interessos tenies i traslladar-los a la nostra època. Jo us vaig contar el de caçar el sol. Doncs jo sempre l'he contat als meus alumnes per a veure la importància que té l'escola. I avui més que mai s'adonen que l'escola no és donar classes, sinó és la vida social. Moltíssimes coses que no venen en el currículum. L'última diapositiva que us parle és que enriqueix la fantasia dels xiquets, amplien la seva experiència, afavoreixen el procés de maduració, potencien el patrimoni lingüístic i els mitjans expressius, satisfacen les necessitats, maduren el sentit estètic i el valor moral i es situen fora de les categories del món real. La creativitat, el pensar, l'imaginar, l'imaginari col·lectiu, no ho oblidem. Això és l'interès que pot tindre una rondalla en la nostra tasca com a docents. No us demanaré cap pràctica a banda perquè fem el que es diu el ventall i simplement us demanaré el que feu el resum i ho tenim. Sí que en el següent tema que us penjaré jo us demanaré un poc una tasca concreta. Res, estem en Setmana Santa, que descanseu. Bueno, si estic passant les diapositives, espera que vegeu que sí que són importants, però el que m'interessa a mi, que puc preguntar a l'examen, que podem utilitzar en les nostres classes, són les anteriors. Llavors, teniu el forçut de Sisona, per si voleu sentir-la, d'una dona, com en casa dura 10 minutets, eh? Són coses curtes. Vinga.